¿Qué habéis invitado al Kira Mita Bash? Buen día. Buenas tardes. Té una pintada. Mira, mira, mira quin just. Aleshores, ara com es talla? Fas així, agafes la, la d'este i fas rectes, i després gires i fas quadradets. Jo que soc més català que les anxoves de l'escala o els galets. Merci. Jo que tinc una erecció quan pujo pedra forca la faig d'aquí per Montserrat. Ara anirem a comprar pa. Ja tenim pa, estem tornant. Jo que soc soci del Barça i no trago ni entendre els pericos. Ara anirem a, al Roc, que es diu, a una platja o un poblet raro. Estem caminant per la platja. Ara comencem a caminar per la sorra. Comença la caminata ara. Sí. Ara, ja està! Estem dinant. Bocata, que... El meu és lomo con queso, la resta és lomo i luego un poquito de pan. Acabem d'arribar a casa i estem demacrats i hem deixat la caminada del siglo. I ara ens anem a deixar. Hola, nois, farem un pitxer. Aquest polo ral que és de Nova York i va valdre 8 euros. Aquestes són les que són del Bershka, que són molt bones, i aquestes altres que són les Porumbe. Aquesta samarrita que em va donar la meva mami de Brasil fa 2 dies, aquests pantalons del meu pare, les Airpods, el bolso de la Onichan, sudadera de la Isa i cartes per jugar. Pull&Bear, Airpods, la liada, Juana Olivares i Ada Jiménez. Una sudadera de Converse, uns pantalons de no sé on, i una samarreta del Shane, i les Air Force. Estem anant a fer un mojito. Sí, el boix. Estem anant a ir a la punta, que hi ha un bar. Tasty, ¿vale? Lo odias, es que lo odias. Una grada, una grada. Es que va, está mal. Una grada, que me... A ver, te ves a mí. Mi yo. Ahí está, aquí está. Una grada, no me... Tres jotas. La bona cuina. Aquí seré super rica, seré super guapa i no tindré vins. Bon dia. Jo m'haig torçat peu. Ja està esmorzant. Day 2 a la plage de Comarruc. A la plage de la Comarruga. Acabem d'arribar a casa. Feia fred i feia vent a la platja, però em pres el sol una estona i he agafat aquesta petxina. Botifarres congelades per dinar i espaguetis. Hacen un fuerte pitote, todos en la caleta botados, ¿no? Suponte, todos resacosos, que esa noche fue de loti para liberar pa'l charco con el sol en el cogote. Vale, tenim la pasta fent-se allà i després aquí farem les salsitxes. Me giro pa'l nota y digo, Patri, ¿y eso? Te lo juro, no sé cómo explicarlo. Era de fuera de la rutina o algo, era precioso y quedó un avión que la mirábamos, que se tiró de piloto antes de pacificarnos. Y cuando salió del agua, ay, papá, todos súper cantosos en plan, ay, papá. Nos acercamos a hablar en plan, a ver qué surge y nos suelta, ¿no? Sobran, si yo vine con un... Vacila un poquito, que aunque yo me haga loquito, me encanta y lo sabe. Y si está loca, loquita mía, yo sé quién eres. Hola.
Estem anant a... On estem anant? Calafell. Caminant. Fa fred i intento tapar, sí. Però mira l'outfit. Però mira, mira el top de la Daniela, si és la puta polla. L'haig de tapar perquè tinc fred. Sí, allà hi ha el Pau, la Isa i la Ruth. Hola, la... Ja estem a Calafell. Calafell, ara anem de botigues. Anem a mirar botigues. Sí. Calvin Klein. L'hem de portar fins a com arruga. Sí. Ja estem a l'apartament, estem jugant a cartes. Hola, ens hem despertat fa una estona. Fa bastant. Fa bastant. Jo tinc una infecció al peu, m'he ficat Betadine. S'ha encallat l'aspirador. Que asco! Hola, bueno, adéu. Estem marxant de com arruga. El tren és segur, bueno, en teoria sortia al quart. Ara pillarem un d'any mitja. Si no pillem el d'any mitja és una hora que ens hem d'esperar. Així que, vamos a ver si lo pillamos. Hem pillat el tren de Miracle, quasi, quasi no el pillat. Estem vius. Hem baixat a Passeig de Gràcia. Estem a l'estació de Provença. Vale, un altre cop hem pillat el tren de Miracle. Ja va arribar. Adéu. Adéu. Una abraçada. Acabo d'arribar a casa.